Hola, bon dia. Soc la Teresa, una de les llibreteres de l'Abacus de Blanes, i aquesta és una nova entrega de les recomanacions per a aquest Sant Jordi de Virtual Abacus Cooperativa. Jo us vull recomanar El Hobbit. El Hobbit és un llibre que va escriure John Ronald Reuel Tolkien el 1937. És un llibre d'aventura on surten éssers fantàstics com els hobbits, surt un drac, surten nans, surt un mag que es diu Gandalf, i és un llibre que està molt ben escrit i molt ben descrit i sembla que els personatges siguin reals. Jo penso que el pot llegir tant adults com joves, ja que és tot un clàssic, i és un llibre que pots trobar en moltes versions, tant versió de butxaca, versió còmic, versió tapa dura, i és un llibre que pots trobar en molts idiomes també, en català, en castellà. Per tant, és un llibre molt recomanable, com gairebé tots els que ha escrit el Tolkien, com el Silmarillion, el Senyor dels Anells. I llavors només dir-vos que aquest llibre i molts altres els podeu trobar a l'Abacus de Cooperativa online, que en 3-4 dies els teniu a casa, i que Abacus vol que la cultura segueixi i gràcies a tu ho aconseguirem. Molts ànims, molts petons, moltes abraçades, virtuals tot. Ens en sortirem i molt bon Sant Jordi.